Avui els infants i joves de l'Esplai Les Clop i la Grapadora ens trobem aquí per celebrar i reivindicar el Dia Universal dels Drets dels Infants. Exigim que se'ns reconegui com a integrants de la societat, de manera que se'ns escolti i se'ns tingui en compte. Reclamem poder formar part d'aquelles decisions que ens repercuteixen. Com ara sobre la nostra educació, els nostres espais o senzillament el dret a vaga. Ens hem arribat a plantejar si se'ns priven certs espais o activitats pel fet de ser infants o perquè realment no es poden dur a terme. Al cap i a la fi, som nosaltres mateixes les que hem de construir el nostre propi futur. I sense opcions de participar en el nostre present no ho podem fer. Tot això no és només per nosaltres, sinó que també volem fer la crida a altres països on no es tenen en compte els drets dels infants, els nostres drets. Els infants empoderats mai seran privats. Orgull compartir-te en la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sense tan lluny. Quin orgull compartir-te en la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sense tan lluny. Quantes vegades hem guanyat el combat, quantes vegades hem sigut plor, hem sigut mar, quantes marees i quantes d'oceà, quantes les aigües, quantes les mans. Sortim a fora, hores d'esglaç, trobem-nos ara, anem pas a pas, serem la llum, serem cançó, serem la falç, extraordinàriament capaç d'allò normal, fer-ho especial, amor fugaç, fulla caduca, camí d'estels fins a la lluna, fins a la lluna. Quin orgull compartir-te en la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sense tan lluny. Quin orgull compartir-te en la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sense tan lluny. Quin orgull compartir-te en la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sense tan lluny. Quin orgull compartir-te en la batalla. Quin orgull sentir-te a prop sense tan